Vale, estem gravant. Vale. Val. Doncs bona tarda, molt benvingudes, benvinguts. Aquí esteu en aquesta sessió de 21 de maig, Dia Internacional de la Diversitat Cultural i el Desenvolupament. En aquesta jornada online que hem organitzat des de la Regidoria de Convivència i Equitat de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, que hem volgut titular La diversitat és tot. Aquí hi haurà molts temes, moltes qüestions que tractarem en la propera hora i mitja amb les diferents participants que hem convidat avui, totes elles vilanovines i que formen part de l'activisme d'aquesta ciutat. Quan parlem de la diversitat cultural, considerem que és part del patrimoni comú de la humanitat i de molts estats i organitzacions que lluiten a favor d'aquesta a través de la promoció de les cultures que existeixen i sobretot el diàleg intercultural que està compromès amb el respecte a l'altre, sobretot des d'aquí, des d'on partim. I que cada cultura és diferent, ho sabem, i cada individu ha de tenir una identitat cultural i la diversitat cultural justament es manifesta per la diversitat tant del llenguatge, de l'art, de les creences religioses, de l'estructura social, les pràctiques en l'ús de la terra, molts atributs que la societat humana té i forma part d'aquesta riquesa. Entenem també que hi ha d'haver un sa equilibri entre els diferents grups culturals que hi ha al món i en aquesta ciutat, perquè totes les cultures tinguin lloc, puguin defensar-se, protegir-se, coexistir i sobretot contribuir al desenvolupament en pau. I en les polítiques públiques de l'Ajuntament es posa en pràctica la diversitat, sobretot des d'una vessant que parlem sovint, que és la interseccionalitat, és a dir, des del creuament de les realitats que conviuen en cada persona, la diversitat cultural, la religiosa, la sexual, l'afectiva o de gènere, la diversitat funcional, la generacional i un llarg etcètera. Doncs és des d'aquí, des d'aquest enfocament, que aquesta regidoria ha organitzat aquesta jornada online i per fer-ho hem volgut comptar amb 5 persones, 5 membres de col·lectius locals en aquest diàleg obert que volem que serveixi per compartir experiències tant personals com col·lectives, sobretot, i intentar mirar d'encarar reptes d'aquesta ciutat. Us les presento. Tenim a la Gemma Roset, de l'Esquerda. Bona tarda. Benvinguda. Tenim a la Tiare Tarazona, del grup social d'Atra. Bona tarda. Hola. Tenim a la Carme Crous, de Cooperacció. Hola. Hola, Carme. Tenim també a la Maria Plantón, d'Alma Calí. Buenas tardes. Bona tarda, Maria. I tenim a la Salua Xirria, sí? Sí, ho he dit bé? M'ho has dit abans, disculpa, però Xirria, sí? Al micro hauràs d'activar, Salua. Ai, perdón. No, tranquil·la. Bona tarda. Bona tarda. Vale, doncs benvingudes a totes. Ara sí, ens sentim bé. Ja comencem a tenir persones que estan entrant a la sala. Aquesta conversa, aquest diàleg serà gravat, que ho sapigueu, perquè després així ho podem consultar totes quan ens vingui bé. D'entrada, després d'ubicar-nos una mica en de què parlem quan parlem de diversitat. Jo volia començar parlant una miqueta en cadascuna de vosaltres, per conèixer-us i sobretot perquè compartim quina és la vostra experiència a nivell personal i en aquesta ciutat i de quina manera us ha empès a
endinsar-vos en el món de l'activisme, perquè totes formeu part d'associacions que o bé les heu impulsat o formeu part d'entitats que ja existien i que d'alguna manera dediqueu el vostre temps a, a fer aquesta transformació social. No? Per exemple, podríem començar per la Carme Crous, que ella forma part de Cooperacció, i abans d'explicar-nos què és Cooperacció, potser que ens ubiquis una mica, no? En quin moment, no? Quan, com i per què vas començar a l'activisme, no? I en quin tipus d'activisme, no? Quan parlem de diversitat, on ens situem amb tu, Carme? Bé, a veure, potser doncs sí que comenci per Cooperacció. Cooperacció és una ONG feminista que treballa en la cooperació internacional i nosaltres vam formar un grup aquí a Vilanova, que també la Montse coneix des de molt temps. El 2002-2003 vam formar un grup de dones i vam intentar connectar i conèixer dones d'altres països per intercanviar coneixements, experiències, ajudes, el que sigui. I a partir d'aquí vam connectar amb El Salvador, amb unes associacions feministes, i des d'aleshores, que portem molt temps, doncs tenim aquest intercanvi, aquest coneixement mutu. Hem fet un viatge a El Salvador, vam fer fa 10 anys, i vam poder conèixer de primera mà diferents grups feministes i no feministes del Salvador que apliquen les subvencions que des de l'Ajuntament d'aquí Vilanova o d'altres entitats de Catalunya tiren endavant els seus projectes. Cooperacció ha sigut una part i continua encara activa en aquest moment, una part, diguem, de la meva activitat de participació social. I també, no sé, com que demanaves una mica les experiències, jo no sé per què, o si ho sé, doncs, bueno, és una arrel que porto des de jove i he estat sempre molt participativa amb els temes socials, sobretot des dels anys 60, que les necessitats i les experiències que vaig viure doncs eren molt frapants i des d'aleshores he intentat sempre posar una mica, doncs, una miqueta de cosa de la meva persona en temes socials. I he estat voluntària a Creu Roja amb adolescents i he estat també voluntària a l'Associació de Malalts de Parkinson durant 10 anys i he treballat també en diverses discapacitats a l'escola quan es va començar, però això ja era un treball, vull dir, ja dintre del camp professional. El camp professional també l'he tingut sempre al voltant dels temes socials i això també m'ha fet estar, diguem, una mica viva amb totes les necessitats que s'han anat. Potser ara em costa més tenir aquest contacte de la realitat d'aquest moment, però bueno, també no puc estar totes. Llavors, no sé, jo el que volia ressaltar una mica amb el tema de la gent gran, el tema de les generacions. La generació és una unitat una mica de gent que ha compartit una cultura, una edat, un moment, un temps dintre de la vida, no? La generació de gent gran, la generació de gent jove, o també se'n parla de generació d'artistes, però en alguns casos, i en la gent gran jo penso que es dona, hi ha com un tòpic, no? La gent gran, i patapum, aquí està tothom. Quan la gent gran hi ha molta diversitat i també hi ha molta variació de concepte, o sigui, a veure si m'explico. No podem posar la gent gran amb aquest tòpic de dir la generació, la gent gran, o els joves també ens passa, no? Hi ha uns tòpics que els hem d'anar tallant a mesura que puguem apropar-nos en aquestes generacions o en aquests col·lectius. Si no ens apropem, si no coneixem la diversitat, no estem una mica, ens quedem com aïllats. Jo crec que la convivència es basa molt en aquest coneixement mutu. Llavors, amb la gent gran,
s'han fet diverses experiències i encara ara, mira, aquesta setmana mateix m'han arribat una. Molts instituts intenten treballar amb la gent gran, no? Buscar un diàleg, buscar què pensa la gent gran d'això, quines preguntes et farien. I això és bo, però a part d'algunes experiències amb instituts, potser costa una mica trobar experiències de relació i de contacte entre gent gran, que sí que està situada en casals o en associacions, i gent d'altres edats, d'altres generacions. Jo volia fer una mica aquesta reflexió. De totes maneres, com a persona gran, intento sempre buscar aquest contacte amb altres col·lectius, no? El tema, diguem, de cooperació em dona peu a haver conegut dones d'altres països que viuen realitats molt dures i molt diferents. També hem convidat l'any passat, o fa 2 anys, l'any passat, vam convidar una noia del Salvador perquè elles també poguessin conèixer de més a prop la nostra realitat i les nostres experiències. Jo volia fer una mica aquesta relació des del meu punt de vista o des de la meva experiència. Fantàstic, Carme, el tret de sortida. Algú amb experiència, amb activisme actiu, en actiu, i sí, parlarem d'estereotips. Tu ho has introduït pel que fa a la diversitat generacional i aquests estigmes, aquests estereotips que en molts tipus de diversitats potser aquestes idees preconcebudes i moltes vegades amb prejudici fa que les persones o els col·lectius estiguin limitades per aquestes idees com estancades. I avui segurament que aniran sortint algunes d'aquestes coses. Així que gràcies per aquest inici de diàleg. Seguim, si us sembla, ara parlant d'una altra diversitat, la diversitat sexual afectiva de gènere, i per tant li dono pas amb la Gemma Roset, que és membre de l'Esquerda, que és una assemblea dissident que precisament treballa tots aquests aspectes a la ciutat, que farà 2 o 3 anys, si no m'equivoco, que està en actiu i que ara, més que mai, està ja en el punt de mira perquè ha aconseguit que la ciutat es posi al dia una mica, es posi les piles pel que fa a la temàtica en si. Gemma, si ens pots explicar què és l'Esquerda, en quin moment neix i, sobretot, quina és la teva vinculació amb aquest activisme? Si us sembla, ho faig una mica a l'inversa. Bueno, feu el que vulgueu. Jo us convido i vosaltres després m'ho desmunteu com vulgueu. O sigui, us explico per què em fico a l'Esquerda. Perquè l'Esquerda, com tu dius, es va formar el 2018 com un grup de gent molt jove, però també gent de diferent edat com jo i gent més gran, som intergeneracionals. Però per què em fico a l'Esquerda, que és aquesta entitat local, no? I, a mi m'agrada, i és una mica el perquè de la diversitat, no? Esteu veient, jo soc una femella, m'agrada dir-ho així, soc dona cisgènere, en el meu cas. Em sento generalment més femenina, m'expreso més en situació més femenina, no sempre, de vegades també m'agrada un punt de masculinitat. Jo soc mare de 2 fills, una filla i un fill, però no he estat gestant, ni tampoc soc biològica d'ells 2. Segueixo parlant, jo soc lesbiana, d'acord, i a més soc monoparental. Amb tota aquesta explicació, és una mica aquesta diversitat. El que us acabo d'explicar no ha sigut sempre així, és a dir, en un moment jo no era mare, en un altre moment jo tenia una parella, hi havia un moment que no sabia si era lesbiana, si era bisexual, fins que em vaig ficar amb aquesta orientació sexual, i per tant també hi ha un trànsit en les nostres vides.
Jo començo l'activisme fa uns 22 anys, fruit d'aquesta identitat plural que us acabo d'explicar i fruit d'un desig mutu per tenir família. En aquell moment era gairebé impossible que dos mares poguessin tenir fills i en aquell moment ens vam ficar a tenir una filla i ens vam ficar en una associació d'àmbit estatal que vam estar lluitant fins que vam portar al Parlament de Catalunya tota la llei d'aprovació de l'adopció, primer de fills i filles, i posteriorment, després, amb la llei de l'Estat espanyol, amb la llei del matrimoni, que va ser posterior. Evidentment, jo tenia ganes, jo no vivia aquí a Vilanova, soc vilanovina, vaig retornar aquí i no hi havia un grup local. En el moment que em vaig assabentar que en aquest 2018 podíem seguir fent aquest activisme en el món local, doncs evidentment em vaig insertar en aquest grup de gent amb molta empenta, amb moltes ganes. Cada mes tenen una mirada molt plural, estem amb una mirada molt plural per lluitar contra tot el que serien encara avui, perquè us estic parlant que fa molts anys que estem amb aquests temes, encara avui seguim, i sap greu dir que encara estem seguint amb aquestes discriminacions, amb aquestes fòbies, inclús de vegades incrementades, jo diria incrementades, que jo m'he trobat coses que jo tenia amb edat més jove, potser encara estan ara pitjors, i per això estic amb l'activisme donant un cop de mà, donant un impuls perquè tothom pugui ser i expressar-se com vulgui amb una cosa tan, tan important com és l'identitat de gènere, l'expressió de gènere i, evidentment, i molt, molt important, l'expressió afectivo-sexual, que tu puguis estimar qui vulguis, com vulguis i crear la família que desitgis. Aquesta és la intervenció, Marta. Fantàstic, doncs Gemma, brillant també, i molt agraïdes que comparteixis d'on ve tot, perquè l'activisme, si més no, crec que a totes ens sorgeix com si no pogués ser d'una altra manera, hi ha una espurna, hi ha alguna cosa que et mou per dins i que necessites remoure tu cap enfora, també, d'alguna manera, i de lluitar pel que creus que és just, en tot cas. Parlarem d'aquestes fòbies, d'aquesta necessitat de llibertat, evidentment, i de protegir drets de tothom, Seguim en aquesta ronda de primeres intervencions per anar coneguent amb aquestes participants que tenim avui en aquesta jornada online La diversitat és tot, per aquelles persones que us acabeu d'incorporar, per situar-les. Podem continuar amb la Solua, que ella és impulsora de l'associació Judur Wafaq, associació que ja fa força anys també, que està en actiu a la Vilanova i la Geltrú i que fa activitat dins del Casal de Dones, a Cala Tomassa, al carrer Bonaire. I la Solua ens pot parlar també de diversitat cultural, interreligiosa, de tot tipus de diversitats ens pots parlar. Solua, bona tarda. Hola, buena tarde. Os pido perdón en primer lugar porque voy a hablar en castellano. No et disculpis. Hablo muy mal el catalán, pero tampoco no hablo perfectamente el castellano. Perdón si paro a veces porque yo voy traduciendo y intentaré expresarse un poquito de manera clara. Me llamo Selwa Shriya, soy la fundadora de la asociación Judur Wafaq. Estamos aquí a Vilanova hace unos años atrás y hemos tenido una experiencia muy enriquecida aquí con el Ayuntamiento de Vilanova y también con las asociaciones feministas y culturales de Vilanova. Nuestra asociación ha sido como una respuesta a algunas necesidades aquí a Vilanova. En primer lugar, de mujeres y luego de una comunidad que, en mi opinión, tenía todavía esta, no voy a decir una vergüenza, pero todavía
se necesitaba un poco de ánimo para entrar en el mundo del activismo, del asociativo, aunque no somos la primera experiencia porque antes habían algunas asociaciones antes, pero como mujeres, como asociación de mujeres, hemos sido la primera asociación aquí a Vilanova. Puede ser que nuestro colectivo tiene unas necesidades un poquito más diferentes de otras asociaciones. Ya sabéis de que el tema de la lengua, el tema de la diferencia en la cultura, bueno, son como, digamos, otras preocupaciones y otras necesidades. Y hemos intentado desde nuestro punto de vista y nuestras posibilidades a hacer lo que se puede para intentar sacar estas preocupaciones y a buscar soluciones y buscar maneras de dar la luz sobre estas preocupaciones y estas necesidades. Hemos tenido muchas oportunidades para ser presente en la Plaza de la Villa o que sea en los centros cívicos de Vilanova a través de diferentes actividades y diferentes talleres donde hemos intentado a sacar esta voluntad de participar, de colaborar, pero también de manifestar esta necesidad de ser visible en esta sociedad. Somos aquí hace muchísimos años atrás y necesitamos también ser visible con todas, bueno, nuestras preocupaciones y también necesidades. Y yo considero de que juntos, de diferentes culturas, de diferentes lugares, somos el futuro de Vilanova. Y tenemos que ser presentes. I tant, i ho sou, i ho sou. I tant, Soloua. Moltes gràcies perquè doncs, comparteixes també ja d'alguna manera ja t'avances, no? I fas propostes, no? D'aquesta necessitat d'avançar doncs, compartint i en xarxa, que intentarem parlar una mica més endavant. Soloua, això sí que et volia comentar, quan veu fundar, no, l'associació, va ser fruit de que coneixíeu a diferents veïnes amb unes realitats molt similars i veu decidir, no, diverses dones, parlava sobretot primer des de la necessitat d'unir-se entre dones que compartien, entenc, doncs, la cultura islàmica i a partir d'aquí doncs, aquesta necessitat era perquè sentíeu que no trobàveu el vostre lloc o per la simple necessitat de dir, bueno, ens ve de gust d'estar juntes i de construir a través de l'activisme. Sí, también es una de las necesidades que hemos tenido desde siempre y hasta ahora. Estamos todavía buscando un rinconcito, digamos, en nuestra comunidad, pero también a nivel de la multiculturalidad de Vilanova. Se nota de que la realidad de las mujeres musulmanas o de origen árabe es una realidad muy diferente y tiene otra situación. Porque en la comunidad árabe musulmana tenemos unas preocupaciones y también una situación un poquito, estamos buscando nuestra identidad dentro del colectivo, pero también a nivel sociocultural aquí a Vilanova.
Y eso es lo que intentamos buscar Mhm. a través de este trabajo asociativo aquí social a Vilanova. Val, doncs fantàstic, Salwa, gràcies. Seguim coneixent més participants. Ara parlem amb la Tiare Tarazona. Ella forma part del grup social d'ATRA i amb ella parlarem sobre qüestions de diversitat funcional, sobretot tot allò que tingui a veure amb la salut mental i abans ja ho començàvem a apuntar, no? Tot allò que tingui a veure amb estigmes i amb prejudicis i doncs, amb aquesta visibilitat i normalització que caldria. Tiare, bona tarda, gràcies. Hola, bona tarda, de res. Mira, Primer de començant pel tot, perdona, com és que t'endinses en l'activisme, quan i com, no? O sigui, la pregunta, en el fons, és per totes la mateixa, Vale. No, començant pel revés. O sigui, jo primer em diagnostiqué en un trastorn, vale? Arrel d'uns esdeveniments, d'uns còctels molt negatius, vale? Que és la meva família, professionals, etc. ho puc superar, però el diagnòstic està allà. Es va modificant al llarg del temps fins a trobar el que tinc actual. La meva mare va morir el 2016, moment que es va canviar el diagnòstic, que és el que tinc actualment, i clar, em va canviar el xip totalment, no? O sigui, era el meu pilar essencial des que tinc ús de raó per X motius. I dius, i ara què? No? Tot sort que tinc el meu pare i el meu germà i tot, no? Però tot i que han sigut, hi ha altres famílies que han sigut un suport i són un suport enorme, a l'hora de buscar feina, a l'hora dels estudis, t'estigmatitzen moltíssim, no? És en plan de feta llei, feta la trampa, no? Jo vaig estudiar educació infantil, el tècnic, però és a dir, sí, pots estudiar, però si puc fer la trampeta te la faré. A mi em va passar això a Tortosa, vaig traslladar l'expedient a Barcelona, vaig acabar el curs sense dir res del que jo tenia i el cas és que vaig fer les pràctiques, tot correcte, tot bé, tinc la titulació, la orla i tot, però a l'hora de buscar feina no puc buscar feina d'això. Perquè l'estima de salut mental és igual faràs mal a un nen, igual no controles prou els teus nervis o l'agressivitat, no? Si en particular. I jo em conec prou bé, per exemple, jo parlo de mi, i jo conec el col·lectiu de companys i companyes que he conegut quan tenen atacs de ràbia o que sigui, és verbal, mai d'acció, no? Ja que sí que arriben a l'acció, però que no. O sigui, ens coneixem més, tenim més autocontrol en molts nivells nosaltres. Ai, que l'hem perdut. Llavors, Tiare, t'hem perdut. Ara, t'havíem perdut uns segons. Vale. Comentaves que teniu més control. Dic que és injust que tenim més autocontrol les persones en salut mental, que segurament d'altres persones que no en tenen cap. En el sentit de que coneixem molt bé els medicaments que ens estem prenent. Coneixem molt bé els nostres límits i en podem arribar. Però el que no pots fer és trencar perquè jo quan vaig escollir la professió d'educadora infantil és que és vocacional, ho tinc des d'ús de raó, no? O per exemple,
els professionals i la llei et diu que no pots ser mare perquè has de passar per un tribunal mèdic. A part que contempla moltíssim l'economia. O sigui, què fas en tots aquests somnis trencats o que t'han fet trencar? Jo soc usuària, però és que se ho poso la mà al foc que moltes dones senten aquest sentiment, no?, de frustració i d'impotència. I jo vaig arribar al moviment de diversitat funcional, quan vaig tocar fons y dic aquí o me muevo o me moverán para otro sitio y eso sí que no quiero. Vaig començar a fer tot l'equip professional són una passada, són superempàtics, tenen una paciència, però que, vamos, que els hi cap els companys són maquíssims i maquíssimes. I d'allí em vaig infiltrar també al feminisme, no?, de salut mental, perquè hi he patit maltractament en 3 cops. I, clar, jo sé que al final aprens, no?, a olorar el maltractador. Les intencions, les paraules meloses, la teranyina. No, perquè no són, i acabo, no?, de que no hi ha dones sense patologia que pateixen maltractament, sinó també hi ha dones amb patologia que pateixen un maltractament i a vegades cau la possibilitat que és més ferotge, no? Però, bueno, de tot se'n surt. Estic aprenent inclús a saber gestionar les emocions i els sentiments, que això s'hauria d'ensenyar a totes les escoles i a partir des de casa, sobretot, no? No importa si el gènere o si som cis o... És que no importa això. Ui, llàstima que en alguns moments es I perdem. tenim Ara, dret a saber ja des... Vale. Que estava aquí ja des de l'escola, en el nucli familiar, sigui quin sigui, s'ha d'ensenyar a saber gestionar les emocions i els sentiments. D'igual manera que als instituts s'estan ensenyant a fer primers auxilis, aquest hauria de ser el primer auxili en un infant. I anar evolucionant a poc a poc, no? O sigui, fer tallers, fer coses així, no? Perquè moltes vegades, perquè com dia Freud, tot el que patiràs d'infant, en l'etapa adolescent i adult, té un trastorn o un trauma. aquí has obert diversos melons, Tiare. Potser estareu d'acord amb mi o no, la resta, però has tocat la necessitat de treballar des de ben petits, no?, a l'escola, la gestió emocional, que hauria de ser una assignatura troncal, no?, hauria d'entrar dintre del currículum acadèmic, igual o més important que les matemàtiques, les ciències, no?, la literatura. Això per una banda. I d'altra, clar, també agrair-te que comparteixis la teva història personal, que de fet totes partim d'aquí, no?, d'allò personal és polític, no?, i que partim del que vivim des del nostre propi cos, no?, la nostra pròpia experiència. I això, doncs, com en el nostre cicle vital, doncs, va
va modulant la nostra forma de ser i de viure al món, no? I parles de dones i salut mental, com comentaves, no? Com s'ha patologitzat a les dones al llarg de la història, amb molts aspectes que després, no, amb el temps, hem sabut que no eren patologies. Abans, no, parlàvem amb la Gemma, tot allò que tingui a veure amb diversitat sexual, afectiva i de gènere s'ha patologitzat, no? S'ha inclòs dins del llistat de malalties, no? a la OMS, a l'Organització Mundial de la Salut, i fins fa ben poc l'homosexualitat, la transsexualitat, no? Han sigut qüestions que des de l'àmbit mèdic, s'han situat dins de trastorn, no? de salut, i després, a mesura que ha anat avançant, no? la societat i la forma de pensar, doncs, afortunadament s'han tret d'aquest llistat, no? Realitats que simplement formen part de la diversitat. Aleshores, quan parlaves, Tiare, de dones i salut mental, doncs quantes vegades dones que eren lesbianes, per exemple, o homes transexuals, no? S'haurien ficat dins d'aquest sac de tenir una malaltia quan realment simplement era una opció una altra. I que tenen el mateix dret de ser feliços i estimar qui vulguen. Saps? I si volen de crear una família o no, també tenen aquesta opció. I aquí no ha passat res, si som humans al cap i a la fi. Exacte. L'aparença és una cosa. L'aparença és una cosa. El que hi ha aquí i aquí és el més important. I d'aquí uns anys, potser, no sé, ens veiem una altra vegada aquest vídeo i ens fiquem les mans al cap perquè, no sé, les coses evolucionen tant que potser d'aquí 10 anys ens mirem enrere i diem com podíem estar parlant d'això d'aquesta manera, no? Jo sempre ho penso, no? De dir, avui sembla que ens hem ficat les piles en moltes coses, però vés a saber, d'aquí no sé quan, mirarem enrere i direm no? Com pot ser que penséssim d'aquella manera, no? Aleshores, però vull pensar que estem intentant-ho, si més no. Ens falta presentar la Maria Plantón. Benvinguda. Ella em deia, no vull ser la primera, no vull ser la primera. Doncs mira, t'he deixat per l'últim. Però ara després ja no hi ha volta enrere. La Maria, ella és fundadora, impulsora de l'associació Alma Calí, i ella ens pot parlar també des de diversitats en molts aspectes. No només pel fet cultural, no? Des d'aquesta ànima gitana, no? Sinó també des d'ella com a professora de flamenc, del ball, i de com precisament treballa les diversitats a través de l'art, no? Tu mateixa ens ho pots explicar, no? De quina realitat vens i com poses a la pràctica dalt de l'escenari doncs el teu activisme. Bueno, buenas tardes. En primer lugar, por darte las gracias, Marta, por esta reunión de diversidad que tanto yo como mis compañeras pues estamos muy agradecidas por darnos la oportunidad de hablar no por nosotras mismas, sino por todo nuestro colectivo. Bueno, yo, como has dicho, pues soy la fundadora de Asociación Cultural Gitana, Alma Calí, de aquí de Villanueva y la Geltrú. Y sí, como has dicho, pues utilizo como herramienta el flamenco, que es una de las cosas que nos caracteriza también al pueblo gitano. No quiere decir que el flamenco sea de nosotros, sino que tenemos mucho que ver, formamos parte del flamenco. Y a través de ello, pues he querido pues acercarnos y hacer pues estos intercambios culturales y a la diversidad cultural. Pues a través de nuestros talleres, pues no solamente enseño a bailar,
sino también a dialogar, a compartir entre payos y gitanos, porque es una asociación gitana abierta a todo el mundo. O sea, que no es solamente para gitanos, porque si no, la idea que yo tengo no sería efectiva, porque mi idea es que los payos compartan con gitanos y gitanos con payos para quitar el estereotipo que de hace ya muchísimos años, siglos, pues nos caracteriza, ¿sabes? Y de hecho somos un pueblo pues que hicieron muchas leyes contra nosotros para exterminar con nuestra raza. Que gracias a Dios pues no se pudo, pero no fue porque no lo intentaron, porque aquí en España hubo hasta 200 y pico de leyes contra los gitanos, incluso una ley de exterminio. En esa ley de exterminio y en todo ese periodo pues fuimos esclavos de aquí de España. No solamente de España, sino también pues, de Francia, si no recuerdo mal. Sí, sí, y bueno, y en la época de Hitler, bueno, pues todo lo que mataron en los campos de concentración. Y bueno, y la verdad es que hoy día sí que es verdad pues que estamos más integrados, pero igualmente falta mucho por hacer. Y falta mucho por hacer porque el estereotipo de persona mala, ¿sabes? De lo que gitano, cuidado con los gitanos. Bueno, cuidado con los gitanos, ¿por qué? ¿Te han hecho algo a ti personalmente? No, es lo que he escuchado. Y yo creo que la realidad no es dejar de lo que he escuchado o lo que ponía la definición que ponía el diccionario español o por lo que nos hizo Hitler, que como si fuéramos una raza inferior, ¿sabes? No, eso va mucho más. No es de lo que se dijo, sino se tiene que caracterizar por los hechos. Y los hechos es que somos personas normales y corrientes, igual como tú y tú. ¿Por qué? Porque nos corre una sangre roja a todos, porque el corazón todos los tenemos del mismo color. Y lo único que nos diferencia es lo que sembramos en nuestros corazones. Puede haber payos malos, payos buenos, gitanos malos, gitanos buenos, de todas las razas, malas, buenas, pero lo que es la raza en sí o las culturas en sí no es lo que define a una persona. Lo que define a una persona son sus hechos. Y sus hechos, pues es eso. ¿Y cómo se puede reconocer esos hechos? Pues conviviendo con esas personas y también hacer a la gente que sea, bueno, pues que se pongan en la piel de estas personas también. ¿Y cómo se pone en la piel de estas personas? Pues conociendo nuestras vivencias, nuestros sentimientos y conociéndonos pues el día a día y el compartir y es eso, porque a lo mejor al igual que fue malo el estereotipo de los gitanos, tampoco se puede quitar con una mano también por el habla. No que los gitanos son buenos. Las cosas no se dicen por la boca, se dicen con los hechos. Y los hechos es acercarnos a estas personas. Nadie es diferente. Todos somos hijos de la tierra. Todos convivimos juntos. Y no es que hay una sociedad o hay otra sociedad. No, todos somos los mismos. Los que hacen las diferencias de sociedad somos las mismas personas. Y a veces lo que es el ser inculto. Y no me refiero a no saber escribir y leer, sino a no ver a más allá de tus propios ojos o de tus propias orejas.
Y bueno, he escuchado a mis compañeras y la verdad es que me he sentido reflejada en una y cada una de ellas. Y en mi asociación ayudamos a todas y a cada una de ellas, porque en nuestra asociación damos clases inclusivas, gratuitas, para que los niños convivan con otros niños con diferentes capacidades, para que sean, para que se pongan en su pellejo, ¿sabes? Para que convivan de primera mano, no lo que pueden parecer o lo que puedan escuchar de ellos, sino la vivencia. La vivencia, porque a veces, ¿sabes lo que pasa? Lo que pasa aquí es que a veces la ignorancia es muy temerosa. Y cuando tú temes, lo primero que sacas, el cuchillo por si acaso. No hay que hacer eso. Si hay una ignorancia, lo que tienes que investigar, tienes que aprender, tienes que en vez de buscar información, lo que me refiero es acercarte a esas personas y ver contigo mismo, aprender de ellas, darle, si no saben una cosa, pues ofrecérsela también, porque eso es enriquecedor no solamente para una persona, sino para todo el mundo, porque es muy enriquecedor el compartir. Y bueno, y también entre nosotros mismos, ¿sabes? Porque entre nosotros mismos, por ejemplo, la mujer gitana, pues también hay que dar también una impulsión también para la mujer gitana, porque sí que es verdad que siempre, bueno, pues que siempre se ha referido a la mujer gitana como llevar la casa. Sí, Llevar los hijos, sí, eso está perfecto, pero eso también se puede convalidar, también se puede hacer, pues trabajando, estudiando, enriqueciéndose ella misma, hacer las cosas que una se sienta bien, ¿sabes? Con hacer, ¿qué me gusta? Pues trabajar de maestra, pues a estudiar. Y ¿por qué no? Tengo mis hijos, tengo mi marido, los respeto, no hago nada malo. Al contrario, estoy haciendo un bien, ¿sabes? Y para eso también necesitamos la ayuda de los demás. Porque claro, si tú vas a estudiar y no tienes medios, por ejemplo, o a lo mejor tus compañeros te miran mal, te sientes mal porque te sientes diferente, inferior, pues todo eso te desploma, ¿sabes? Y eso es lo que hace no avanzar, que es el miedo, el que dirán, yo no voy a poder, ¿sabes? Es que todo en sí va al mismo sitio, todo en sí va al mismo sitio, ya sea por religión, ya sea por diversidad de sexo, por lo que sea, todo viene al mismo lugar. Y luego también digo otra cosa. Igual como nosotros cuando lleguemos aquí, por ejemplo, hace ya 500 años, que los gitanos somos de España y España es muy gitana, ¿vale? Eso ya comenzando desde ahí, porque bien, no solamente porque hace más de 500 años que vivimos aquí, sino que en su tiempo, cuando estuvimos esclavizados, pues muchas carreteras se hicieron con mano de obra gitana esclavizada. Muchas cosas que se hicieron con las galeras fueron porque remaban los gitanos esclavizados, que todos morían porque no tenían suficiente abasto de comida y porque, ya me dirán, estaban esclavizados. Y bueno, es como perdonar. ¿Y todo eso por qué? Porque somos inferiores, somos personas. Pues lo mismo pasa, por ejemplo, pues por la gente extranjera que viene afuera. Es que estamos en las mismas. Perdonar, antes, vale, hace 500 años, pero hoy día, ¿qué está pasando? Se están cometiendo injustamente y se están repitiendo las historias.
Sí que es verdad que gracias a Dios ya no hay ley de exterminio, porque lo que hicieron con los gitanos, de la marinera, lo mismo que con los gitanos con los judíos, de la marinera. ¿Por qué? Porque somos inferiores, no, todos somos lo mismo. Es lo que digo. Y entonces, estas cosas, ¿cómo se quitan? O se quitan, pues eso. Yo, por ejemplo, aparte de dar las clases, pues doy charlas. Entre casi todo lo que tengo son mujeres, la verdad. Pues entre mujeres, pues nosotros pues hablamos de nuestro día a día, y a raíz de las, no sé cómo decirlo, de los problemas de cada persona, pues hacemos un taller. Pues hablamos de este tema, hablamos del otro tema, ayudamos a una persona, ayudamos a otra, ya sea paya, ya sea gitana, ya sea musulmana, porque yo en mi asociación tengo de todo. ¿Por qué? Porque qué mejor que eso. ¿Dónde hay mejor y más para enriquecer y para estar uno bien? Es que decimos la sociedad, vale, la sociedad. Si vivimos en una sociedad con conflictos, ¿quién va a estar bien? ¿El rico? Pues no. A lo mejor el rico se enamora de una musulmana o de una gitana o de una persona de piel negra. ¿Qué pasa entonces? ¿No quieres a tu hijo? ¿Lo desprecias? Pues no, lo que hay que hacer es quitar las diferencias, porque todos somos iguales. Vamos a ver, una diversidad sexual. Los gays no. Tienen enfermedad, eso es una enfermedad mental. Eso es lo que... Pero vamos a ver, ¿tú qué sabes? ¿Lo sabes de primera mano? ¿Tú qué sabes lo que sienten? Vamos a ver. ¿Qué pasa? Que si ahora tienes un hijo o tienes una hija, ya no es tu hija o está enferma. ¿O qué es lo que pasa aquí? Pues no, pues estamos todos al pie del cañón, porque a lo mejor entre los gitanos, mira los payos no, estamos en las mismas, tenemos que convivir unos con otros. ¿Y cómo mejor se convive? Conociéndonos, no señalándonos, sino unirnos, es la unión, para estar bien, para vivir bien, para ayudarnos unos a los otros y para enseñar valores a nuestros hijos, porque depende de lo que nosotros hacemos, luego será el futuro de nuestra humanidad. Porque si a nosotros le estamos sembrando a nuestro hijo, a lo mejor no se lo estamos diciendo, pero nos están escuchando, que si los moros, que si los cristianos, que si esto, que si lo otro, ¿qué se deben de pensar? ¿Que son mejores que nadie? No, señor. No son mejores que nadie, somos iguales. Bueno, y dicho eso, pues, y no solamente trabajo por lo que es el pueblo gitano, porque de hoy día yo creo que con toda la salvajada que se nos hizo en un pasado, no quiero decir que los que hay ahora de gobernantes lo hagan, no quiero decir nada, pero sí yo creo que tienen un compromiso como personas que están ahí representando España. Ya no te estoy hablando ni de un político ni de otro, porque todos representan a los españoles. Y los españoles somos diversos, no solamente hay una categoría, no. Españoles somos todos. Lo mismo que somos, pues digo españoles, como que digo europeos, como digo, yo estoy en España y estoy hablando aquí en España, pero es que en el resto del mundo estamos igual. ¿Por qué? Porque somos todos iguales. Ya viva aquí o en Singapur o donde sea, o en la China. Somos todos iguales. Y lo que sí se tiene que hacer es a todas estas personas que están en el gobierno, es tener un compromiso. Y tener un compromiso también
para ayudarnos, para protegernos a todos estos colectivos vulnerables, porque es su trabajo como personas que nos están representando. Dicho eso, también, yo no me quiero ir por ningún texto político, pero hay que pensar mucho a veces en quién damos nuestro voto, porque no se trata de dar más violencia, se trata de estar bien uno con los otros. Por ejemplo, ¿cómo el día de hoy, cómo vamos a quitar el fascismo y el racismo si luego votamos a partidos que es lo primero? De ultraderecha y cosas así. Yo no quiero decir nada, pero te digo todo. Pero ahí está. Lo he dit tot. Porque ahí ha dicho una cosa que sí nos interesa, pero muchachos, mirar todo. Y eso es lo que atrae todo eso. Atrae violencia. Y cuando aunque nosotros estemos bien en nuestras casas, tengamos nuestro trabajo, nuestros niños estén bien, pero si todo nuestro alrededor está mal, todo va mal. Porque el barco, si no se rema uno al mismo remo, se hunde. Sí. Quiera o no quiera, ya sea el capitán, ya sea el que rema. Da igual. Cuando se hunde todo. Con lo cual, esto quiero decir que nos tenemos que unir, y los que gobiernan y los que tienen ese poder, pues de ayudar, en vez de enfrentarse ellos mismos. Lo que tienen es que reflexionar y decir, españoles, todos hijos, ¿qué tenemos? Esto, y lo otro y lo otro. Todos son nuestros hijos. ¿A quién dejamos de lado? A ninguno. ¿Qué madre deja a un hijo de lado? Porque tenga esto o tenga lo otro, o sea de esto o sea de lo otro. A todos los queremos igual. Es más, a veces las madres y los padres protegemos al más vulnerable. Pues el gobierno tiene que mirar, y tanto como el gobierno, como las instituciones, como los ayuntamientos, como todo. Me refiero todo en global. Pero claro, sobre todo empezando por las leyes, exactamente. Por las leyes, ¿quién los pone? Pues los que gobiernan. Por eso, lo que he dicho antes. Si gobierna uno racista, pues esto es un mundo de no acabar. Fascista es un mundo de no acabar. Pues no. Lo que hay que luchar entre todos de haber un bienestar común. Un bienestar común. Cuando haya un bienestar común, que no haya diferencias, entonces se vivirá bien. ¿Por qué? Porque ya no se verá la diferencia. Nos veremos en la cara y ya puede ser de donde sea, como sea, da igual, no veremos ninguna diferencia. Sí, sí que hay diferencia, pero lo que yo he dicho antes, de lo que siempre hay en tu corazón, no porque seas chino, seas moro, seas gitano, seas lesbiana. Eso es lo que tenemos que hacer y trabajarlo mucho. Y sobre todo, unirnos. Yo ofrezco a vuestras entidades a reunirnos y de trabajarlo unidas y bueno, que no se nos escuche. Una de las cosas de estas de los institutos, yo estoy dando charlas en los colegios y desde aquí también doy gracias a esas directoras, a esas profesoras que me abren las puertas de sus colegios para explicar la historia del pueblo gitano. Una historia que no sé por qué no sale en los libros de texto. Porque no interesa, cariño. Es por desgracia. Al igual que del mundo musulmán. El Imperio Otomano. ¿Qué se hizo de él? De cómo ascendió a su caída, por ejemplo. Y así hay un montón de cosas en la historia que no salen en los libros. Exactamente. Es una desgracia para la cultura y para decir, hay sentar unas bases
culturales y básicas. Exactamente. Y si eso no se trabaja desde pequeños, no hacemos nada. Así que lo que tenemos que hacer es eso, pedir más apoyo a los políticos y a los que gobiernan, pero también apoyo entre nosotros, porque es como más cercano, porque lo que digo yo, sí que pueden decir, mira, este día vamos a celebrar el Día de la Diversidad, este día vamos a celebrar el Día Internacional del Pueblo Gitano, aquel día vamos... No se trata de aquel día. Es igual como el mensaje de la Moncloa, que dijo ahora exactamente, no lo sé, pero bueno, me lo leí y ya como que me lo olvidé, porque sí, como reconociendo al pueblo gitano. Bueno, no se dice con un simple mensajito o un día, no, eso es y llevar un seguimiento y hacernos facilitarnos las cosas. Lo mismo digo de pueblo gitano como digo de todo. ¿Sabes lo que te quiero decir? Es que esto es como todo. Y bueno... Maria, que hay... resumeixo, procuro com agafar una mica, perquè clar, has plantejat molts aspectes i també vull seguir obrint aquest diàleg amb les altres participants. Parlaves sobretot, apuntaves que és a través de que ens coneguem des de la proximitat uns i altres amb les nostres diversitats, que llavors generarem empatia, no?, sobretot, per trencar doncs, tots aquests estigmes, aquests estereotips, tant a fora dels col·lectius que ho viuen, no? com dins, no? dels propis col·lectius. També parlaves que dins del propi poble gitano també hi ha, no? Els propis estigmes. Parlaves sobretot de centrar-nos en la cura de la vida, no? I evitar les violències, no? En aquesta unitat de la que de la que parles. I a mi m'ha cridat molt l'atenció que comentaves que, clar, el llenguatge és un instrument que propaga un imaginari que podem tenir tothom, no? I que pot ser positiu o negatiu, no? I hi ha com un llenguatge que està unit a les diferents diversitats a les que ja hem anat tocant, no? Que moltes vegades les perjudica, no? O sigui, hi ha com vocabulari que s'utilitza de forma pejorativa contra les persones, per exemple, homosexuals o transsexuals, intersexuals. Hi ha vocabulari contra les persones que tenen trastorns de salut mental, no? Podem parlar de que a vegades s'estigmatitza el col·lectiu amb trastorns de salut mental, ficant-nos amb etiquetes. Disculpeu que utilitzi etiquetes, però estic parlant d'un imaginari. No, és que és així, Des de la bogeria, és no? així, Des de la infantilització, o quan es malparla, no? De l'ètnia gitana, quan hi ha islamofòbia, no? La paraula, el vocabulari fa la cosa, no? I si la construïm des dels diccionaris, no? I des del nostre parlar comú en el dia a dia de forma negativa, es va transmetent de generació en generació aquestes idees, no? Malenteses. També hi ha un llenguatge en aquest sentit també pel que fa a les generacions, no? Que situem a les persones amb més saviesa, amb més experiència, no? I que les col·loquem com amb la tercera edat, quan parlem amb la població envellida, com que ja han deixat de ser productives pel mercat laboral, no? Passen a situar-se com una altra esfera de la vida pública, quan són persones actives encara, no? La Carme ens en parlava, de dir, bueno, i ella és un exemple, no? Del no parar. Vull dir, una cosa és que no estiguis en el mercat laboral, però és que aquí no s'acaba la vida, no? S'acaba la feina per diners, però hi ha tot un recorregut molt més llarg, no? I com deixem de banda tot plegat per culpa d'un
d'un mal vocabulari que es relaciona amb unes idees que no estan afavorint que hi hagi aquesta convivència i aquest enteniment entre la diversitat. Podríem deixar d'utilitzar paraules en negatiu cap als diferents col·lectius? Podríem contribuir d'alguna forma? No? És important aquest aspecte? Pues sí. Jo dic que sí. És difícil perquè és tan col·loquial, per desgràcia, saps? Tan mangoneau, és que no surt la paraula en català, ¿vale? Que suprimir-la o millor, suprimir-la per substituir-la en una altra és com dir, ei, canviem el xip d'una punyetera vegada, no? I això és... No és impossible, però no és fàcil. Les coses siguen dites. Yo creo que bueno, lo importante es querer hacerlo y no solamente es querer hacerlo, porque a veces queremos hacer muchas cosas y no hacemos nada, sino hacerlo. Sí, hacerlo. Actus ay, ¿cómo era lo que decían los romanos en latín? Verbus volat, scriptum monentum. Es decir, las palabras se las lleva el viento, los hechos se quedan. Ahí está. Jo volia preguntar-vos, perquè hem parlat d'estigmes, d'estereotips, fòbies també heu mencionat, creieu que és la por a l'altre, allò desconegut, perquè no ens hem aproximat a conèixer com és l'altra persona, a l'hora de fer-nos una idea, el que pot originar discriminacions quan parlem de diversitat, el factor por, no sé, Gemma, per exemple. Bueno, la por diuen que és el contrari de l'amor, l'amor. Jo diria que no és por. La discriminació, la por, tu tens por quan? Quan et treuen poder? Quan et treuen el teu estatus? No? Quan tu tens una cosa molt clara i algú se t'apropa al teu territori. O sigui, la por molts cops és perquè tu tens un domini, tens una superioritat, tens un estatus i creus que algú t'atraurà allò, no? Per què tenim por? Doncs, bueno, tot el que està passant ara a Ceuta, no? Quina és la por d'Europa? Quina és la por? Bueno, doncs que et vinguin a treure benestar econòmic, diners socials, no? O sigui, això és un tema. Jo crec que és diferent. La discriminació de vegades no va lligada, pot anar lligada a la por, una mica, però jo crec que la discriminació és com, bueno, hi ha molt desconeixement, ho heu dit aquí, hi ha molta ignorància, no? La discriminació de vegades és, quan penso en els infants no discriminen. Tu entres en una classe, no? La Tiare ho sap, no? Els que tenim fills, els fills no saben la discriminació. És molt interessant, no? Quan tu veus nens i com actuen, i diuen, el meu amic, tu mires l'amic, dius, ostres, doncs aquest amic, doncs no sé, igual és de raça gitana, no? I el primer que diries, tal, no, o és de pell negra, no, ell no classifica, ell no fa cap etiquetatge. Això ho aprenem després, ho aprenem pel tema cultural, pel tema de societat. Sí, per desgràcia, sí. És un aprenentatge cultural, la discriminació, els etiquetatges. Llavors, jo penso que hi ha moltíssim d'educació, moltíssim de treball, el que heu dit, no? M'ha encantat molt tot el que heu dit, i és un treball d'això, que tots som iguals, d'una dignitat, d'una dignificació, més enllà d'un respecte, no? Perquè el respecte jo crec que va més enllà, és una dignificació de les persones i absoluta amor als altres, no? Que també ho heu parlat, no? El cor. Si tu tractes amb algú amb un cert amor, indiferentment de com és, de com mira, de com pensa, de com és, el tracte és diferent, no? Si tu creus que no estàs atacat, no? Bueno, una mica aquesta idea.
Salou, Carme, si li poséssim el termòmetre, no? M'atreveixo a proposar-vos, li posem el termòmetre a Vilanova, no? Com a ciutat, no? Som veïnes d'aquest municipi i diguéssim, com està de salut la convivència i el respecte en aquest municipi? Què podríem dir? La Tiara ja ha respost, però per escoltar una mica més tant a la Saloua com a la Carme, què us sembla? No sé, jo penso que hi ha molt aïllament, o sigui, molt desconeixement d'un col·lectiu amb un altre. Jo ara estic no tan activa socialment, no conec, diguem, la problemàtica dia a dia, però no sé, és una intuïció, no?, de que doncs, potser les dones musulmanes o els senegalesos o potser els gitanos no estan tan identificats, jo no els identifico en aquest moment, però són col·lectius que no ens no compartim gaires espais, no dialoguem, no trobem no sabem on trobar-nos. Jo crec que ens falten molts llocs, espais de trobada i ocasions de trobada, perquè a la que et trobes i a la que parles doncs estàs totalment identificat i pots arribar amb aquesta estimació, coneixement. Falta això, falta comunicació uns amb els altres. Jo ara penso que hi ha una bona convivència a Vilanova. No hi ha fets que diguin el contrari, no els conec, però també intueixo que hi ha aquest aïllament, aquesta separació, cadascú fa la seva vida i no ens relacionem. No sé si passa amb els joves, amb els grans, potser no hi ha tanta gent de fora que sigui gran, però de totes maneres ens falta aquesta comunicació i aquest acostament. És la meva impressió. Sí. No sé. Estoy totalmente de acuerdo con la señora López en el sentido de que sí, que hay buena convivencia, lo he notado. Yo vivo aquí son muchos años y he tenido muchísimas buenas experiencias y buenas relaciones con diferentes personas de diferentes colores, de diferentes actitudes y lo he vivido muy bien. Habían algunas experiencias malas, sí, no se puede negar esto, y se ha hecho algo desde el Ayuntamiento de Vilanova a nivel asociativo, pero todavía hay mucho que trabajar, muchísimo. Yo pienso de que, igual como lo ha dicho la señora López, de que todavía hay unos muros que desgraciadamente cada vez yo noto de que están un poquito más altos entre diferentes colectivos. Ya sabes, Cataluña es un país que es muy rico con una diversidad de culturas espléndida, genial. Yo veo de que es la riqueza, la verdadera riqueza de este país es la multiculturalidad que hace fortalecer el futuro de este país. Pero digo yo que no se trabaja o no se aprovecha a lo máximo para sacar algo muy bueno para el futuro de este país. Se necesita relacionarse más, se necesita hacer acercamiento entre nosotros. Yo digo que la política nos ha separado mucho más que nos ha unido. Entonces, el deber civil, el deber asociativo de todas las culturas es esto, es trabajar en este campo. Digamos que es una política de otra forma. Queremos o no, es una manera de practicar política, pero a nuestra manera, con nuestro granito, con nuestro toque, con nuestra huella, porque la fuerza es la unión. Sí, que sí.
Es la unión, es nuestra unión. No dejarse ir con la manipulación mediática, por ejemplo, que nos está envenenando cada día más, intentando. Yo no digo que lo ha logrado. Inshallah no lo va a lograr, porque somos conscientes de que nuestro deber es parar este enveneno que nos está amargando la vida y cada vez nos está separando mucho más uno del otro. Me encantaría conoceros mucho más, acercarnos y trabajar y ver lo que se puede hacer más adelante, porque la pandemia o plandemia o no sé qué nombre lo vamos a poner, de verdad es que nos ha separado de nuestros familiares, igual como de las personas fantásticas que hemos conocido a lo largo de nuestra convivencia aquí a Vilanova. Es una lástima. Soy muy triste de ver que cada vez estamos más separados y más bueno, no sé la palabra, no me viene la palabra, pero hay que trabajar esto. Chicas, la obra es nuestra, el futuro es nuestro. Si no hacemos algo ahora, nuestros hijos no tienen nada para desarrollar ni para construir, de verdad. Deure associatiu, has dit, Saloua, molt interessant, no? Que des de l'activisme reivindica, no? Sempre aquests drets, no? Drets humans, drets socials, no? I el respecte a aquests drets, però interessant el que apuntes, no? Que també tenim un deure associatiu des de les associacions, no? I amb aquest plantejament voldria anar arrodonint ja a aquesta conversa, aquest diàleg entre totes, perquè d'on partiria aquest deure de les associacions, de quina manera, amb quines estratègies podríem tenir, com es pot fer xarxa entre els diferents col·lectius per treballar de forma conjunta, com ja ho han anat apuntant totes, amb això esteu totalment d'acord de com fer-ho per treballar aquesta diversitat i anar deixant aquest aïllament que deia la Carme Crous, que ja sigui per la pandèmia o per el sistema econòmic o per les dinàmiques socials que ve derivat, doncs anem eliminant aquest aïllament i cada vegada aprofitem el territori pròxim que tenim, des de Vilanova, des dels barris, des dels carrers i les associacions que mica en mica ens anem coneixent, com ho fem per establir mecanismes, formes d'anar trobant punts d'unió i que realment, si aquestes associacions esteu treballant des de la protecció als drets humans i socials i a l'existència de la diversitat, com ho podem fer? Com es pot impulsar aquestes aliances? Bueno, jo, si em permeteu una mica... Sí, di, Maria. Ja ho heu dit quasi tothom, però hem de fer-nos visibles, no? Si estem en una entitat és per parlar, per aixecar la veu, per dir, no? I aquesta plataforma de comunicació que tothom la fa al seu estil, però l'administració aquí ens pot donar veu o poder donar canals per poder aixecar la veu, no? O acercarnos uno a los otros para conocernos, porque ¿cómo va a haber una unión si no nos conocemos? Lo principal es conocernos y hablar de nuestras necesidades, uno de los otros y otro de los unos, y ir todos a una. Tanto sea por una cuestión o sea por otra, sino hacerlo una propia. Porque como habéis dicho todas, la unión hace la fuerza. Pero la unión, si no hay compromiso.
Proactivitat, no? Parleu, que la Maria, disculpa, la Salou parlava de deures associatius i la Gemma de deures institucionals, no? D'alguna manera convidaves a que l'Ajuntament potser servís de plataforma per posar canals, simplement, no? Que siguin les entitats la que us aneu... I una mica aquesta acostant. preocupació, no? Aquesta preocupació que la Salou ha dit i que estem en un moment de retrocés de molts drets adquirits potser en les últimes poques dècades, no? Per un context polític, mundial, per una pandèmia, m'ha agradat molt també, i que hem de trencar, no? Aquests aïllaments, però per recuperar aquesta essència, no? De la importància de les minories, perquè nosaltres som minories, tots som minories, no? Els que estem aquí, totes som petites minories i les minories són les que al final han impulsat el progrés de la humanitat, no? I aquest planteig. Hay que romper barreras. Bueno, pot sortir alguna proposta per no deixar La les Carme coses va per aquí. feina. Què voleu fer, dones? Creieu que aquesta àgora digital, virtual, aquesta plaça, no? Que ens ha servit per parlar durant una estona, pot donar peu a que us trobeu en un futur per Jo per mi m'apunto al bombardeo, Jo hi ha una idea que m'ha sorgit i que m'ha agradat molt, que és aquest apropament, bueno, les escoles, no? Que deia la Maria, doncs, ara imagina't que anéssim a les escoles 2 o 3 de nosaltres, no? I explicar coses diferents allà. Clar, realment sacseges l'alumnat i el professorat, no? Amb aquesta visió coral, no? Jo penso que això seria un bon experiment. No conec experiments d'aquests en altres llocs i ho deixo com a idea. A Vilanova som pioneres per molts projectes. No seria la primera vegada. En tot cas, el que podem fer des de l'Ajuntament és, evidentment, posar-vos en contacte, no? Amb els diferents correus i amb totes les aplicacions que tenim avui, però seria un plaer que fruit d'aquesta trobada, no? doncs naixés una llavor perquè establiu aquestes aliances de les que en podeu sortir força reforçades, no? I còmodes, si més no. Espero que hagueu estat en aquesta tarda de divendres parlant sobre la diversitat, perquè ho dèiem, no? La diversitat és tot. I hem intentat fer algunes pinzellades amb moltes coses en el tinter, segurament que ens han quedat i hi ha moltes ganes, possiblement, de seguir. Potser aniria bé tenir doncs, les adreces electròniques de cadascú, perquè si ho hem donat, doncs tenim una proposta o ens puguem comunicar entre nosaltres també. Estaria guai. Aquí anava. Des de l'Ajuntament potser ens podeu, si autoritzeu, ens passem les adreces, no? I tant. Si totes hi esteu d'acord, ho farem. Potser ens trobarem ara pel carrer, que mai ens havíem trobat. Mira, pulgar, mira. La Carme, aquesta cooperació es nota, que exerceix de cooperant. I tant. He explicat poc, però bueno, ja hi haurà ocasió d'anar explicant. Gracias a ti, a este momento, pues nosotras también nos estamos conociendo y también estamos sabiendo también las necesidades de los demás, aunque también lo sabemos, pero es lo que yo digo, que viéndolo de primera mano, nada que ver. És diferent. Que la pandèmia no sigui una excusa, i més ara que tenim tecnologies que podem solucionar aquest acostament. Doncs només queda donar-vos les gràcies novament per haver participat avui en aquest 21 de maig, Dia Internacional de la Diversitat Cultural i el Desenvolupament. Gràcies per participar en aquesta jornada online que hem impulsat des de l'Ajuntament, però sobretot per apoderar-vos d'aquesta plaça que hem volgut tenir, aquesta
aquesta conversa. Per ficar-ho fàcil, moltes gràcies i per tots els sentiments, els relats que he compartit, no? Des de la honestedat i amb totes aquestes propostes que recollim i que segurament que donaran el seu fruit. Repasso totes les participants, la Maria Plantón, del Macalí, a la Solua Shria de Judur Wafak, a la Gemma Roset de l'Esquerda, a la Tiare Tarazona del grup social Atra i la Carme Crous de Cooperacció, que insisteixo, vosaltres us hem agafat, no? Us hem proposat per la vostra participació en aquests col·lectius, però, com dèiem, la diversitat, no? Cada persona no és només aquesta etiqueta en concret, sinó que som un munt de coses més, no? D'aquí aquest cartell que vam fer, no? D'aquesta mena de teixits que s'entrellacen, no? Aquestes cordes de diferents colors que doncs, intentàvem simular aquesta idea, no? D'interseccionalitat i de diversitat. Agrair-vos moltíssim, de veritat, la vostra participació. Aquesta conversa ha estat enregistrada i, per tant, la podreu consultar en altres ocasions i estarà en el web municipal de l'Ajuntament. Molt bé. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Estem en contacte. Los que han hecho posible esta tarde tan curtida. Moltíssimes gràcies i molt bon cap de setmana. Igualment. Gràcies. Gràcies. A veure. Adéu-siau. Adéu.